La Unió de Botiguers i Comerciants de Berga i l'Ajuntament han impulsat enguany el primer cicle de cinema a la fresca a diferents espais de la capital del Berguedà. Aquest dimecres, el Passeig de la Indústria va acollir la tercera de les projeccions del cicle, amb molt bona resposta per part del públic. Estem contents de que la gent ho rebi bé i tenim una mitjana d'uns 100 espectadors cada sessió, vol dir que en principi estem molt, molt contents. La pantalla és un èxit, les pel·lícules potser n'hi ha de gustos de tot. Les pel·lícules formen part del cicle de Cinema Gaudí, una bona manera de difondre cinema català per tots els públics en una proposta estiuenca amb dos objectius. El primer, oferir activitats segures amb distanciament social i totes les mesures sanitàries per fer perdre la por als contagis de la ciutadania i també per incentivar l'activitat cultural i comercial a Berga. Això que vam començar un estiu una mica difícil, però de moment ens està aguantant. Per tant, aquí el Vall ha fet una mica més de fresca, però l'altre dia, per exemple, a la plaça Sant Pere s'estava amb una temperatura molt ideal. I bé, esperem. Això fa molt estiu. Les pel·lícules que es passen, hem mirat que dintre del cicle Gaudí doncs tinguin un interès. Aquesta, per exemple, d'avui, doncs, El monstruo del Bayona, és una pel·lícula doncs, que amb molta sensibilitat i que creiem que doncs, ha agradat molt la gent, que hi havia un silenci absolut per veure-la i per gaudir-la. Vol dir que creiem que sí, que està funcionant molt bé la campanya. La proposta ha gaudit des de la primera projecció de molt bona acceptació per part del públic, el qual també ha respost bé a la normalització comercial malgrat l'estiu atípic que estem vivint. Exacte, és un moment per reivindicar-nos, tot i que estem molt contents de la rebuda que hi ha hagut després del confinament. Jo penso que hi ha hagut una reacció important per part de la població de veure doncs, que els que hi han sigut sempre i continuem sent. I per tant també ho hem d'agrair a tota la comarca i a tothom qui visita la comarca, perquè realment sí que les botigues estan treballant, el sector del turisme, l'agroturisme està molt ple. Aquest agost el cicle oferirà encara tres propostes cinematogràfiques en el marc de les projeccions del Gaudí. Dimecres 12 d'agost a la Font del Ros a 8:15 del vespre, Tadeo Jones 2. Dimecres 19 a la pista de Santa Eulàlia a 9:15 de la nit, El rei Borni. I tancarà el cicle la projecció de la pel·lícula La plaga. Divendres 26 d'agost a 9:15 de la nit a la plaça Cint d'Estela, l'antiga plaça de Cal Carreres.